creiem en les fronteres i darrere hi ha un company amb les seves mans esteses on per vindre alliberar. I caminem per poder ser i volem ser per caminar. Hola? Ah, sí, ara sí. Bon vespre a tot, excepte els que veniu en tren, que no haureu arribat. Recordeu aquell anunci dels anys 70, començaments, deia papà ven en tren, pues papà no ha venido. El ministro viene en avión i nosaltres comencem quan sonin les campanes. Ja ho sabeu com va això, un minut de silenci, el cant dels ocells i comencem. Bon vespre i benvinguts després de més de 6 anys i mig a la plaça. Bon vespre, rebotats amics i amigues de la plaça. Rebotats en plena ressaca postelectoral i rebotats del més que imaginable enfadament pels resultats, més encara quan l'objecte d'aquest enfadament potser som nosaltres mateixos. Si algú diu és que ens ho havíem buscat, encara haurem de donar-li, ni que sigui amb la boca petita, una part de la raó. Sempre ens pot quedar el consol de pensar que els votants són volubles, influenciables, fins i tot cretins, això sí, sempre que tinguem la decència d'incloure'ns a nosaltres mateixos també en el grup dels volubles, dels influenciables i dels cretins. I si ens posem apocalíptics, encara conclourem que prou que ens mereixem el que ens passa per aquesta mala gestió nostra entre el seny i la rauxa, pel llirisme com a bandera pública mal casat amb el caïnisme entre veïns, malentès com a esport de fons i pa de cada dia que ens ha deixat en les engrunes de la resistència. Però qui dia passa any empeny i si no a l'octubre, repetint eleccions i resultats, doncs d'aquí 4 anys o menys ja hi tornarem a ser, esperem que refets. Durant l'entrepancada campanya electoral no vam poder fer una conya que teníem preparada sobre els eslògans dels diversos partits. Entre urgències, exilis i pluges se'ns va quedar per dir. Però res ens impedeix posar-nos-hi ara, encara que sigui a misses dites i a hòsties repartides. No us preocupeu, que rep tothom. Deténlos, deien els de Ciutadanos amb veu de guàrdies civils en hores baixes i excés de cassalla. Doncs sí, detenidos, aturats han quedat per sempre. Els seus darrers crits agònics eren per acabar amb el procés, en castellà, evidentment. Doncs ves per on, i sense que serveixi de precedent, una mica de raó han tingut en això. No ha estat la pèrdua de majoria absoluta de l'independentisme, no ha estat la inoperància del Parlament autonòmic,
ni la del govern autonomista, sinó els símptomes del final del procés han estat altres. Precisament la desaparició definitiva de Ciudadanos, la que més cruament ens mostra el final d'aquest procés, o si més no, el final d'aquesta fase d'un procés que no va començar pas abans d'ahir i que tampoc va acabar ahir. Però la liquidació d'aquesta colla, ràpidament reciclada entre PSOE, PP i Vox, creada especialment i finançada específicament per lluitar barroerament i antidemocràtica contra els moviments independentistes, ve a dir-nos com s'han tornat innecessaris aquells que els van crear i pagar, que ja tenen altres eines actualitzades i més eficaces. L'eslògan que hauria de ser de jutjat de guàrdia, si els jutges no fessin precisament de guàrdies civils, ha estat el de Vox: en defensa pròpia. Sempre en castellà, encara que només amb un accent obert a la O ja haurien tingut prou, si volguessin, que no volen, per fer la versió catalana. És incomensurable la misèria mental que amaga un eslògan com aquest. Entre l'espagueti westerns i les pel·lis de Harry el Brut o de qualsevol altra justicier de pel·lícula infama, entre la dialèctica falangista de los puños i les pistoles i la neonazi del Seid Heil, l'ultradreta espanyolista, ara ja ens cal distingir, ha seguit fent via fins a arribar a 248.554 aspirants a cabo primera i a fer el que sigui en defensa pròpia de les que els que prenem mal som nosaltres. Dèiem que ara ja ens cal complementar l'expressió l'ultradreta amb el matís d'espanyolista, perquè ja tenim instal·lada institucionalment la versió nostrada, catalanista, entre cometes, del mateix discurs abrandat. Salvem Catalunya, deien els de l'Aliança Catalana de Ripoll. Malfieu-vos sempre d'aquests eslògans de caire patriòtic religiós. Salvar-nos ben bé de què? No teníem ja la Moreneta perquè ens salvés? Ai, perdó, que aquests això dels morenets no els hi fa gaire gràcia. 118.302 fidels més que, si algun ensenyament n'hem de treure, venen a dir-nos que ja som un país europeu modernitzat. La dretanització general i l'ultradretanització complementària ens acosten, tristament però evidentment, als estàndards europeus del moment. Si un dia ens varen voler creure que seríem la Dinamarca del Sud, la Baviera del Mediterrani o la Finlàndia tropical, ja ens podem dir que ho hem aconseguit, i a sobre, sense independència i per mèrits o demèrits propis. La nostra particularitat és que en lloc d'una ultradreta en tenim dues, de la mateixa manera que en lloc d'un país sembla que en tenim dos, ocupant el mateix territori, ja sense prejudicis ni memòria històrica de cap mena. Volem una Catalunya de primera, deien els peperos fent la V-baixa de Victòria, obrint de bat a bat les portes i les cames a tota la rampoina de ciutadans que estigués disposada, disponible i que no fos ja a Vox. Volem, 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 hem cantat manta vegades nosaltres dient que no volíem ser una regió d'Espanya. Volem, ja no volem gaire alt, el grajo vuela bajo i la cabina carronyaire del PP, sense gaire esforç, idees i ni tan sols una ratlla de programa, ha omplert el pub amb més facilitat del compte. Aquesta és la Catalunya que ve, que precisament era l'eslògan de campanya de Comuns Sumar, que resten dos i a l'espera de pactes en els que pinten poc o res. La Catalunya que ve, que segons com ho llegissi sonava a la Catalunya que ve, la Catalunya xupiguai, ecofriendly, transcendent, superxuli, o podríem dir-li la Catalunya superilla, però això ja seria burxar-los massa la ferida després d'haver deixat anar uns quants vots i fidelitats precisament cap al senyor Illa. Més damnificats encara els de la CUP, que deien polisèmicament defensem la terra. En lloc de la terra, els ha quedat justet per defensar la terreta, que era un petit bar de Gràcia que la voracitat i avarícies capitalistes van fer tancar fa temps i que encara està tancat. Diran que el Parlament no és el seu territori natural, però això de poc ens servirà de consol per no sentir-nos encara una mica més orfes d'alternatives o, si més no, de bars on consolar-nos.
Esquerra volia voler-se al costat de la gent i la gent els ha deixat de fer costat. Es volien també al costat de Catalunya i si s'hi esforcen una mica més se'n van tan de costat que ni a Catalunya es queden. Potser els toca mirar realment al costat de qui s'havien posat realment després de l'1 d'octubre i especialment després de les anteriors eleccions. Eleccions ve d'escollir i si esculls males companyies al final ho pagaràs car. Al costat fox de la força s'acaba de cobrar el preu sense miraments. 13.759 vots per a l'hora no donen ni per fer-ne un comentari i no ens serveixen ni per autoenganyar-nos parlant de dispersió i divisió del vot independentista ni tampoc de l'abstenció. De fet, ni ens deixen recordar amb claredat quin era l'eslògan. Ens sembla recordar que deien un canvi radical. Però no va quedar gens clar al personal, com han demostrat les urnes, en què consistia la radicalitat proposada. Vist com estava el pati i ensumant per on vindrien les hòsties i sense gaire més per vendre que la força exitosa però esgotadora de l'exili, Junts va triar Catalunya necessita lideratge. I sí, segurament darrere d'aquests resultats es pot llegir que els votants s'han esgotat de lideratges que no portaven enlloc, de promeses que no es concretaven en res, de pactes que generaven més sang que alegries, i s'han decantat per altres lideratges, si més no, aparentment nous i sense cremar encara gaire. Junts ha aguantat, o Puigdemont és qui ha aguantat Junts, però no prou, perquè no n'hi ha prou només amb una promesa de lideratge. Més encara, quan ja el vas tenir el lideratge i ens va durar pocs segons, el que es tarda en dir diu i poca cosa més. La veritable superilla, aparentment progressista però alhora classista i interessada, ha estat la del PSOE, deixant per una estona que fessin de PSC, tot dient força per governar. No sabem si governarà força o ens governarà a la força o ens els empassarem per la força, però sí, i serien burros de no constatar-ho, tenen prou vots per sentir-se legitimats no només per governar-nos el futur proper, sinó també, i això és més preocupant, per legitimar les seves polítiques anteriors. La complicitat amb el seu 155, la gestió indiscriminada de la repressió pròpia i delegada, el menyspreu pel reclam d'una consulta democràtica, senzillament perquè un d'aquests països i paisanatges que tenim per aquí, o bé ja li sembla bé, o bé no els ho té en compte, o bé ja ni se'n recorda. Ja ho ha dit un savi de per aquí. La veritat és per encarar el futur. La mentida és per suportar el passat. Però un sol dia amb l'ús exclusiu de la veritat seria insuportable. Però nosaltres aquí estem, de rebot, rebotats o en temps afegit, tant se val. En tot cas, per fer-nos companyia i recordar-nos, perquè això també és un aprenentatge d'ahir, que si ara mateix no tot és possible, sí que encara gairebé tot està per fer. I si portem des de 1714 a la brega i coses pitjors han vist i viscut tots els catalans que ens han precedit des d'aleshores, doncs tampoc vindrà d'aquí, que és als carrers i picant pedra on s'obren i s'obriran camins nous i que encara comptem per fer-los. Perquè si no, qui ho farà? Avui, ara, més que mai, visca la terra lliure. Tocat el cel i sents a prop l'infern, camina sense fe, si ja destí sense saviesa, fugint del que no entén, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels és l'única forma que tinc per continuar. Tornarem, serem, sí, tornarem quan sortim d'aquesta tempesta. Que amaguem res que no està indiferent.
desert comença un nou mateix. Tornem a les arrels, els fills que ens van fer veure néixer. És temps de ser valent, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ni per aquest camí. Bon vespre, és que gràcies per seguir-me al micro. És espontani, eh? No estava preparat. És que no tornarem, sinó que no marxarem fins que totes les persones que estan a l'exili no estiguin aquí. Fins que no estigui tothom aquí, no és que tornarem, és que no marxarem mai. Oi que no, músics? No. Tota la raó. Endavant. El Saldoni dirà un poema que li he demanat jo, que respon una mica al meu particular estat d'ànim i que em sembla que el compartirà molta gent d'aquí. Vinga, Saldoni. No estic gaire fi per diversos avui. Ja ho veieu, tot va desmarxat, eh? Assaig de càntic en el temple de Salvador Espriu. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me en nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant: com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge,
i estimo a més amb un desesperat dolor aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria. Aquesta terra és nostra terra, de la muntanya fins a la mar, a l'altre cel, a punt de mar. Tot és nostre terra, amb un sol nom, el poble crida, tots els carrers ben concentrats i demanem justícies. El poble està molt indignat. Vinga, fort! Aquesta terra és la nostra terra, de la muntanya fins a la mar, a dalt del cel, al fons del mar. Tot això és nostre de veritat. Els exiliats i represaliats us volem a casa ben aviat. Us oficia i llibertat, el crim del poble català. Aquesta terra és nostra terra, així és, ben fort! Muntanya fins a la mar, de dalt del cel, al fons del mar. El cel és nostre mar, també és nostra la llibertat. Fora presons, visquem en pau, volem ser lliures de veritat. Aquesta terra és nostra terra, de la muntanya fins a la mar, a dalt del cel. Estàs quiet? Vos repeteixo. El dilluns passat, el que dic té a veure amb el que ha dit la Lola abans, que ho compartim, però el dilluns passat vam dir que aquest dissabte passat hi havia convocada una assemblea de Gràcia i Llibertat, on diverses de les entitats que en formen part van estar comentant, després de molt temps de no trobar-nos, l'acte de la plaça i el paper de Gràcia i Llibertat. I la primera decisió és obrir un període de reflexió compartit aquí a la plaça amb tots vosaltres sobre com hem de plantejar-nos el futur d'aquest acte i també de les accions de Gràcia i Llibertat, amb la voluntat, com deia la Lola, de seguir i persistir. Queda molt per fer i precisament per no esgotar-nos en l'intent ens toca que ens replantegem com ho volem fer i l'única manera de fer-ho és compartir-ho tots plegats. Per tant, obrim un període de reflexió pública aquí a la plaça durant els propers dilluns. Ara us explico una cosa del dilluns, però de moment durant tots els dilluns que cadascú pugui compartir, dir el que vulgui aquí al micròfon, contrastar-ho i si no gosa enviant un correu a gracialibertat@gmail.com, ja ho llegiríem nosaltres, i es tracta de prendre'ns un calma, però insistentment per plantejar-nos tot això. De fet, en aquesta assemblea també
també, entre altres coses que es proposen a discutir, és que si Gràcia i Llibertat fins ara havia estat una plataforma fonamentalment antirepressiva, a l'evolució dels processos repressius de tot aquest temps, potser ens demanen que ampliem més l'horitzó, que ja ho hem fet, però fer-ho explícit amb accions no només antirepressives, sinó també amb continguts de reivindicació de caire nacional, de local i local. Moltes que ja hem fet, però establir-ho com a organització. També es planteja discutir la periodicitat de l'acte, si hem de continuar tots els dilluns, si hem de continuar un dilluns al mes, etcètera, etcètera. És un altre dels temes de discussió, i també el format d'aquest acte. Més o menys la majoria està d'acord en no fer-lo més llarg de mitja hora, més l'estona que ens passem sempre, però que allargar-ho més, sobretot a l'hivern, produeix el cansament, però sí, volem idees per canviar-la aquest format que ja fa molt temps que anem repetint, sempre comptant amb els músics, sempre comptant amb l'organització, però també amb propostes de modificar-ne el format. I això seria discutir-ho tot aquest temps i poder-ho aplicar al mes de juliol. Això es va discutir sense les eleccions, és a dir, no volíem estar condicionats per les eleccions, però evidentment han passat unes eleccions que també, en certa manera, continuen. Però nosaltres, aquí a la plaça, n'hem aguantat moltes d'eleccions, moltes, i nosaltres hem persistit i hem seguit. No per unes eleccions canviarem gaire respecte al que volíem fer. Així que, sisplau, us demanem col·laboració, compartir, no tingueu por, veniu al micro, discutim-ho, escriviu i en parlem. I el que volia dir dels dilluns, doncs, com sempre, ara venen les eleccions europees, la Junta Electoral ens ha prohibit ser-hi no sé quins dos dilluns, perquè m'és absolutament igual, perquè nosaltres vindrem, com també vam venir els de la resta de dies. Així que no us preocupeu i ens seguim veient el dilluns. I ara la Llull també tenia alguna cosa per dir-nos avui. Canalla amb un dels cors. Mireu què va dir un escriptor i pensador francès del segle XVIII. A veure si us anima una mica. Catalunya és un dels països més fèrtils de la Terra i un dels més meravellosament situats. Produeix tot el que és necessari a les necessitats de l'home i tot el que pot afalagar els seus desitjos. Barcelona és un dels ports d'Europa més bonics. En fi, Catalunya pot prescindir de l'univers sencer i els seus veïns no poden prescindir de Catalunya. Voltaire. I avui, que ens convé, una cançó més per tots plegats. Ciao, bella, ciao, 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 ci
gràcies. Gràcies per ser aquí un dilluns més, ja sabeu que continuarem, no els dies que calguin. Gràcies als músics i músiques de la plaça, també per aquestes magnífiques cançons. Gràcies al Pere per les seves editorials, no?, que ens arriben molt al cor. A la Lloy, que mai hi falta, i al Saldoni Fonoll, que també té la seva paraula. Ja ho sabeu. I a tu, Maria! No, no. No. Ja ho sabeu totes les coses que hi ha cada setmana. Espero que continuïn també els altres actes, tant els de la Mariana Resisteix, com Enriqueta Gallinat, com la plaça del Tinell, no?, amb la gent de Té de Teatre. No? Esperem que continuïn o se replantegin, però nosaltres, passi el que passi, nosaltres serem sempre aquí, no?, i donarem suport a tot el que calgui. Visca la Terra Lliure! Visca! Visca!